Bueno. Ya habéis tenido... Els aficionats a la modalitat d'escúter també van tenir el seu moment a les festes de Sant Roc. I és que aquest divendres a la tarda l'Skate Park de l'Hospitalet va acollir una competició d'escúter. Aquest és el tercer any consecutiu que es realitza una competició d'aquest esport dins dels actes de la Festa Major des de que es van estrenar les noves instal·lacions de l'Skate Park, un esdeveniment organitzat amb la col·laboració d'Esports Manyer. Els participants havien de realitzar diverses proves i acrobàcies en els diferents mòduls. Els premis del campionat es van disputar entre els 28 participants vinguts de Reus, Barcelona, La Metja, Miami Platja, Riudoms i l'Hospitalet. És un esport que ja ve de fer temps i diem que és com un esport de freestyle, de risc. Bueno, és constantment anant donant de lo que tu puguis i anant fent. I cada dia anant millorant el que estigui a les teves mans. Un acte que va comptar amb molta expectació i és que aquesta activitat compta amb molts adeptes al nostre municipi, però en aquest cas també va plegar gent de municipis veïns i d'arreu de Catalunya. D'aquesta manera, la pista de skate park situada a la Cruïlla entre la via Augusta i el carrer Ramon Berenguer IV de l'Hospitalet de l'Infant es va omplir d'esportistes i aficionats a aquesta modalitat d'esport.